A dos me lo puedo cargar, Vale, mátalos. bueno, bien. Vamos a gato, madre mía. M'han vist. La puta mare que el va parir. Oh, ens hem matat els dos. I em pensava que t'havia marxat. Buah. He tornat a fracassar, no pot ser, tio. No pot ser. Jo em pensava que havien marxat els dos a la casa, no, no el veia el punt Puto DJ vermell. Perico. Com? Puto DJ Perico. Sí. Hòstia puta, tio. Mira que anàvem bé, tio. Anàvem bé i l'he cagat. Vamos a Lo que pasa que no entenc, diu, no ser detectados, estàvem en persecució i no ens ha cancel·lat la missió. Jo crec que es veuran, ja. La operació Matarreyes apunta a terminar en desastre. Que ens vegin, no? Vols dir directament a nosaltres? Jo crec que sí. Me da mala espina cuando los burócratas nos piden que nos saltemos las leyes y la ética. Los políticos lo hacen a diario. Eso es porque siempre tienen a alguien que hace de cabeza de turco. ¿Te refieres a nosotros? O sea, somos nosotros. Genial. Venga, vamos a bajar las armas. No queremos asustar a nadie. Vale. Es que me han probado mucho, pero no. Vale. Jo el francotirador aquest no el veig, eh? L'esniper de la torre aquesta que tinc més a prop, jo no el veig. Tampoc. Potser no hi és, però com que tampoc puc tirar el dron... Vale, aquí hi ha un enemic, crec. Sí que està. Vale. I he escoltat algú que... Ah, devia ser el que t'has carregat tu. Perquè no veig a ningú. Que va també molt bé de nit petar les llums, que... De nit va, sí. Sí, perquè així els hi treus visibilitat i a vegades també els pots utilitzar com una distracció. Quan veuen que es peta un llum, van corrent al lloc, però bueno. Ara simplement és per fer-ho més guapo. No veig ningú, estic sol, tinc algú a l'esquerra, crec. Enemigo 5. No hi ha tres aquí. Sospechosos. Ha sigut l'escopetazo, crec. Però bueno, no crec que passi d'aquí. Tanque. La porto un silenciado, però clar, l'escopeta fa massa soroll, potser. Bueno. L'objectiu és l'inhibidor. A veure si puc arribar-hi. Sí, perquè acabo que hi ha a l'1, eh? A l'1 si el tens... Un cop passa que la... Pues carrega tal. No sé, no crec que el vegi ningú. Bueno, ja el deixo, llavors. Ja el deixo... Vale, aniré que... A casa d'aquí. Bueno, de fet vaig a apagar l'inhibidor. Vale, inhibidor fora, eh? Vale. Vale, ara de nit hauríem de tenir avantatge. Dron en vuelo. Estic costant escoltant algú, si estigui darrere meu. Molt raro. Un altre cop l'explosió, tio. Quin llullo. Vale, a veure. Vaig a treure un senyuelo d'aquests. A veure si el puc seleccionar.
O no, espera. Uf, Puedo... aquest em veurà, aquest em veurà, em veurà un... Vaig intentar treure'ls. Marchando una granada de distracción para estos. Vale. ¿Qué pedo? ¿Qué pedo? A ver. ¿Apago llums? Ya no. ¿Com? ¿Apago llums? Sí, sí, apaga, apaga. No surten els cabrons, tío. No surten, no van surten. A ver qué les parece esta granada de distracción. Venga, luces. No hay ninguna yo, ¿eh? Vale. Jo és que vull intentar entrar aquí, però és que no puc, no puc. Hi ha un cop per cada banda, no em deixen, tu. Vale. No em deixen, no em deixaran. Si em carrego aquell ens descobriran. Oh, que cabrons, tio. Espera, vaig a intentar treure un. Amb el dron, a veure què passa. El objetivo va por el alborotador. Vale, sembla que es mourà. S'està movent en direcció contrària, però bueno. Oh, Déu meu. Oh my god. Tens un poc agafar un cotillador de... T'està vinguent a capità, eh? M'ho ha rebut. Mort. Va, he triomfat com a Colacao, tio. He triomfat com a Colacao. Després de molta estona a meditar-ho... M'he carregat un campaní, eh? Vale, perfecte. No sé... El capità. Està aquí a la teva esquerra, el cadàver. Veo dos sicarios. Dime dónde. A veure què queda. Bueno, estaran aquells de la casa, no? Que hi havia un munt. A veure... Aquí en aquesta casa no hi ha cap. Estic xocant... Ah, mira, aquí n'hi ha un, crec. No, però són civils. No hi ha cap. A veure... Aquí em puc agafar un cotidat d'allà. Vale. L'edifici aquest té molt mala pinta, però torna a no haver-hi ningú. Ara no es veu a ningú més. Tu veus algú més? Té d'aquest, no? Algú? Dos. El francotirador quan vulguis, eh? Ara sé que no en tinc. Vaig a buscar tir, vale? Vale, vale. Ojo con los civiles, no queremos matar a alguien por accidente. Hòstia, el 2, el francotirador... Yo creo que... A mí me puedo dos pasar. Mira, una otra. Ja m'estranyava a mi que no hi haguessin més per aquí. I aquí n'hi ha un altre, crec, també. Oh, sí.
I si n'hi ha dos vol dir que hi ha un tercer. No, no topo dos. Vaig intentar distreure el francotirador, a veure si es mou i el podem disparar. Vale, ara... Tu no el tens, no? Ara tiro? No, no, no. Vale, vaig intentar moure, fer-ho moure. Vale, ara començarà amb el que pedo, que no sé què... El go away. Vinga, va, carinyo, mou-te, mou-te una miqueta. Resisteix, resisteix. Oh, és molt carregut. Serà huevón. Ara que el va parir. Que serà carregut, tio. Uf. Vaig a tornar, a intentar carregar amb el Franco, tio. Anem a veure. Vinga, wey. Se movió. Hay algo. Venga, chico, muévete. Com aguanta el cabrón? Quina compostura, tio. Vaig a patar el llum. A veure si anem així. Passant d'ella. Jo no puc estar molestant. No, però molestar en un moment menys oportú, saps? Li he patat la llum i el tio tampoc es mou. Ah, sí, mira, ara sí, ara sí. La llum no l'ha resistit. L'ha superat, això. No tinc entera. Vale, mort. Mort, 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 mort. La puta mare, tio. A veure, aquest s'està movent. Tinc el 2. El 2 m'ha caregut. El 2... Si no el veu ningú... Hòstia, espera. Aquí n'hi ha un altre. O algú? Espera, el pot veure algú. Jo crec que el pot veure... A veure, espera, hi ha un tio que està aquí... A veure, si deixes que marxi una miqueta més, jo crec que no el veurà ningú. És que ara es torna a girar, no? Es torna a girar. A veure... Ara s'allunya. Està driblant, tio, està driblant. Vale, vale, el 2 ja te'l pots carregar, si vols. Sí, sí, sí. Hi ha un allà, eh? Allà baix hi ha un. Sí. M'ho ha rebut allà també? Hòstia, aquest no l'havia vist. Aquest... Aquest no l'havia vist. Al terra, eh? Cuerpo a tierra. Helicòpter. L'has carregat? Vale, perfecte, perfecte. Ara només aquí quedarà l'1. O l'1 queda, diria. Espero que no em vegi a través de les finestres. Vaig a deixar d'alguna manera... Vale. M'estil, jo sempre m'estil. Treu cap m'ha carregut, per si. Com, perdona? Si veig que treu cap cap a mi, va ser que no... Cap a tu, diria. Sí, l'he rodejat. Vale. No s'ho espera, no s'ho espera. Ja n'hi ha un, no? Ja vaig. Copetaz, a mi. Estoy viendo un arma fija. Vale. M'agrada un lugar, eh? No el veurà ningú, està segur? Mira bé amb el dron, que no hi hagi ningú. Dron en el aire. Has entrat el dron. A veure... té pinta d'estar sol. Espero no cagar-la ara, perquè ja estem al final de la missió. Crec. Vale, fora. No, bueno, al final de la missió no, al final de la primera part, perquè segurament ara, quan la paguem, començaran a vindre... Segurament, per nosaltres, o no? Jo on treballa, eh? Vale. Nos acercamos a la emisora. Vamos a ver si Perico está trabajando. Hòstia, jo no vull capturar el Perico, tio. El Perico és Dios. Perico és una estructura d'estat, no te la pots carregar així com això. Ah, el puto Perico.
Ah, estoy aquí. El lugar está vacío. Quizá haya huido o alguien le dio el chivatazo, pero aún está emitiendo. Bowman, estamos en la emisora. DJ Perico no está aquí, pero el programa se está emitiendo. Usa la emisora como repetidor y potencia la señal, pero no podemos controlarla sin la clave de cifrado. Usar el dron para escanear la antena. Inteligencia nos dará los datos y podremos triangular la señal y determinar su posición. Entendido. De toda esta conversación, solo he entendido escanear la antena. El dron debe seguir quieto hasta que se complete el escaneado. ¿Y os qué? ¿Ahora qué? Entra en la emisora. Vale, escanear la antena con el dron. Vale. Con el dron. ¿Al traes tú? ¿O al traes yo y controlas tú? Ah. Está, Dred. Escaneando. Espero que això huele a... Fa pudoreta... Emboscada. Ambush. Té molt mala pinta, això. A més, jo no estic interessat en pillar el Perico, tio. No estic gens interessat. Vull que continuï emetent. M'encanten els seus programes. Ja ho veurem, escut. Com? No, no, escut. És cansat. Hòstia! Veus? T'ho deia jo. T'ho he dit jo que això... T'ho he dit jo que això era emboscada, tio. ¿Has pasado algo más o qué? Escalada de antena con el dron. ¡Oh, mierda! ¿Encara no? Aquí voy a descansar. Para mí que vendrá, ¿no? Espera, ¿encobreixes tu? Trec el dron, eh? ¿Encobreixes? Sí, sí, cobreix tot. Va, estic aquí dins... A veure... Potser... No sé... A veure... Què s'ha de fer? Antena... A veure, ara. Vale. Tens que aguantar-lo. Sí, sí, s'ha de mantenir. Vigila amb el de l'escut, que no s'acosti. Sí, sí, tranquil. Escáner completado. Espero que inteligencia de señales pueda realizarlo. Ok, perfecto, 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 tío. Vale. Tengo un interwan aquí, ¿eh? Sí. ¿Tú sabes per quin motiu tothom li diu interrogant a l'exclamació? Hòstia. És un problema cultural d'aquest país. És tan difícil com sembla. És que tothom li diu interrogant, tio, tothom, eh? Jo també, jo tinc la tentació forta de dir-li interrogant, però després penso i dic, no, Sergi, tu has estudiat, tal, tens una formació, saps? Passat una ESO, un batxillerat, i sí, efectivament, és una exclamació. Els homes han encontrat l'aviso d'envio d'un camió cargado con réplicas valiosas para el mausoleo del sueño. Vale. Sé que no es tu deber, pero es una buena facilidad para... Jo hauria de pirar, queda massa de treballar, però em fa il·lusió carregar-me aquest d'aquí, el de l'escut. Claro, anda. A veure, és que... A veure... Està sol, no? Sí, sí. Ah, què més dona? Una escopeta. Uah, però és massa lluny, és massa lluny. Va, vaig cap a baix. És que l'escopetazo mola molt, tio. Depèn de com li fotis, el tio surt en volant. Ara em pillarà, ja veuràs, ja veuràs, ja veuràs. Vale, tranquil, igual la missió està feta. Mira. Grava, eh? Me n'ha blindat. Despejado. Vale. Bueno, va, si vols podem fer alguna curteta més, no sé, com vegis. Com tu diguis, eh, mi. A veure... No sé, algú estigui a prop... No sé, aquest fa il·lusió. Ah, ja...